Per tant, la nostra proposta principal, que els hi farem avui, és que s'inverteixi 1,2 milions d'euros anuals per tal d'adaptar els seus habitatges a la seva vida del futur, de forma i manera que ens estalviem una inversió significativa a l'entorn de la creació de residències per persones grans, igual que de centres de dies. Nosaltres fomentem la llibertat personal i fomentem la independència de moviment. I amb aquesta proposta creiem que podem cobrir en 4 anys la majoria de les reformes necessàries perquè puguis tenir, per exemple, un accés més fàcil en el bany, que és una de les coses principals, uns sistemes de facilitat de que no hi hagi, diguem, cap contratemps a la cuina, que és una de les coses que més passen, etc. Aquests petits detalls que fan que les persones puguin viure soles, que costen uns diners, però que amb 1.200.000 euros anuals durant els pròxims 4 anys podria arribar-se a cobrir la majoria dels habitatges i que representaria tenir seguretat en que pots continuar vivint a casa teva.